cultures, nous mètodes de futbol i la veritat que estic molt content. Vinga, i una última pregunta, Gerard, que anem tard ja. Última pregunta. No passa res, Mundet, ja parlarà de bàsquet un altre dia. Com et dius? Maria. Quin és el jugador del Barça amb el que has compartit vestidor que t'ha marcat més i per què? El jugador del Barça... A mi envia el cap Henry, però no et vull condicionar. Sí. Digue-li la resposta ja si vols tu també, clar. És que he tingut molts companys que han sigut importants en moltes etapes de la meva vida. Precisament Henry va ser una persona clau al meu primer any, una persona que em va ajudar molt al principi en aquesta nova adaptació a entrar en un vestuari amb estrelles com era ell, no? Després amb l'Andrés m'ha ensenyat que un crac com és ell, la humilitat que té, la persona, el cor que arriba a tenir, pues, la veritat que m'ha marcat molt i per això pues, avui dia d'avui encara seguim tenint contacte. A veure, perdona. Follonero avui truca, també? No, Jordi Évole, no? Follonero no toca avui. Jordi Évole truca quan hi ha el Raúl Llimós, no? A veure, sí, hola? Hola, bona tarda, Aleix. Home, Saperes. Un aplaudiment. Saperes. Bravo! Saperes, un dia que portem 3 anys, com ha explicat Romero, per portar Boyan, ve a l'estudi. I on està Saperes? No, ja està bé, és al revés. És a dir, que aprofiteu el dia que hi soc per portar-lo amb ell. És a dir, té nassos la cosa, eh? Ets un grande. Ara d'aquí unes horetes ja et vindré a donar una abraçada. Em sembla que estarem a prop, Saperes, ha estat molt bé, s'ha mullat en tot, eh? Sí? Sí. Us he estat escoltant una estona i m'ha agradat. He estat aquí seguint atentament el que explicàveu, quan li parlaves per Cristiano, que deu estar allà burxant una mica, Romero, tu allà apretant també. No, de fet, Mundo Deportivo demà obre amb Boyan. M'estan dient Fernando Polo que la foto de portada és Boyan. Home, què esperàveu, amb què havien d'obrir? Sí. Saperes, li vols fer alguna última pregunta? Home, ara m'enganxes així una mica... Està a vacances aquest noi, eh? No sé, potser tenia algun dubte al Roger i diu, escolta, vull saber del Boyan això. Doncs mira, aquí tens l'oportunitat. Saperes, ara que has trucat... Home, de fet, ha passat una bona estona, pràcticament li has preguntat per tot, Aleix, perquè em truques al final i les preguntes més d'això ja li has preguntat si torna al Barça, com ho veu tot plegat, el tema de Cristiano, el tema de Messi, has tocat aquí una mica tot el ventall. Jo li preguntaria simplement, potser, què n'espera d'aquest any que li queda de sessió i què pot passar en el futur? Bueno, és un any que me l'agafo sé que és un any dels més importants des que estic a nivell professional, no pel fet de que tinc l'opció de tornar al Barça o del què, sinó crec que tinc una molt bona oportunitat de demostrar que aquest any que he fet ha sigut molt bo, que lògicament que puc millorar-ho, que em puc consagrar una mica més en aquest món del futbol i agafar aquesta confiança que aquest any m'ha ajudat a créixer molt per adquirir molts nous conceptes i poder explotar-ho i demostrar-ho. Molt bé, queda dit. Molt bé, Saperes, sí senyor. No, home, 9 gols ha marcat aquesta temporada, jo estic segur que en marcarà més de propera. 7, n'ha fet 7, no l'insumis, eh? No, és que clar, Saperes va sumant gols. Normal, Saperes amb d'allò que li té, però és normal que li sumi, però Saperes, bé, ben treballat. Li guardem aquests dos de cara a l'any que ve, que el sumi. No, és a dir, fins i tot en aquesta xifra que tenia jo al cap, és a dir, jo crec que la superarà, és a dir, que estarà per sobre dels 10 i si no m'hi jugo la barba, imagina't. Mira, doncs queda dit. Aquí fa l'aposta. Un moment. Para la cinta, que diria aquell, perquè aquí hi ha una aposta en joc, eh? Mira, jo sí que et demanaré que t'acomiadis en italià. Pots dir alguna cosa? Ha estat un plaer estar aquí? No posi un compromís ara aquí, home. Home, sí que ja dic que en sap. A veure. No, è stato un vero piacere stare qua con tutti voi. Sono molto felice de parlare in Racuno, spero rivederci, espero, no sé, veros pronto. Molt bé, bravo! Boyan Kirkic. La traca que... Espera, que tinc una coseta, jo. Clar, no, jo anava a dir-li que un plaer que digués algun número que sortejaria amb els llibres, bé, ara. D'entrada, mira, la gent de Vidicatures ha preparat una caricatura que no sé si t'agrada o no, però és un regal que t'han preparat. Bellíssimo. És com un dibuix animat de Boyan Kirkic. Dibuix animat, ara Oliver i Benji, que es porta molt. Fet en caricatura. S'assembla bastant, eh? Sí. Tenen bona pinta. Molt bé. I ara, què? Un número... Saperes, vagi bé les vacances, eh?
Home, no, deixa'm acomiadar-me també en italià. Va, sí, és veritat, l'home de les llengües. No, home, ja que tenim avui aquí de dir-li arrivederci capocanoniere. Grande. Gràcies. Adéu. Mira, escolta'm, Bojan, farem una cosa. Un número de l'1 al 4. El 2. El 2. De l'1 al 5. I farem d'esquerra a dreta, l'1 a l'esquerra. El 5. El 5. Per tant, aquí la noia de la dreta, tu, la segona fila... Segona fila, número 5. Vinga. Un altre número? De l'1 al 5? De l'1 al 4. De l'1 al 4, el 4. El 4. I de l'1 al 5? Allà al final. El 3. El 3. Per tant... La noia del mig, la senyora del mig. Una de les mamis i una altra de les noies són les guanyadores del llibre signat per Bojan. Molt bé. Ara sí, Bojan Kirkic, moltíssimes gràcies i molta sort aquesta temporada, que et seguirem aquí des de Moltes RAC1. gràcies a vosaltres. Gràcies, Romero. Fins ara. I gràcies també al Toni Padilla. T'ho has passat bé, no? La coca del Fort Baltar, el Bojan... M'he donat de menjar, he passat bona estona i hem parlat de futbol italià. Soc feliç ja. Molt bé. A gaudir ara del Portugal-República Txeca, que comença en 5 minuts. Com ho veus? Home, veig favorit a Portugal, però l'esperit de Poborski al 96 crec que està amb els txecs. I a Espanya-França, ja també t'ho pregunto per Espanya per dissabte. Torneig, sí, el torneig, no? Les dubtes, les crítiques que hi ha enrere d'això. Jo recordo que Espanya sempre en les fases finals ha guanyat 1-0 i patint, és un torneig final. Sempre. Ara ja se'n recorda els patiments contra Itàlia a l'Eurocopa de fa 6 anys, el Mundial contra Paraguai, el Mundial contra Portugal, el Mundial contra Alemanya. És un torneig final, què es pensa? La gent que guanyem 4-0? És normal, ha de ser millor equip. Ara anem cap a Nyevino. Gràcies, Sabadellenc, fins una altra. Adéu-siau al Toni Padilla. 20 minuts i les 9. Hola, sóc en Julio Salinas. Fa poc comentava que la millor jugada per anar a l'aeroport amb el teu propi cotxe era Aparca i Vola. Però la jugada és encara millor, tant que hem canviat el nom. Sí, perquè Aparca i Vola ara és Aparca and Go. Més serveis, més pàrquings, millors preus, però l'agilitat i la qualitat de sempre. Aparca and Go. Aparcaandgo.com. Primer Toc, amb Aleix Pariser.